Probablement els concediran o bé l'asil o bé la protecció subsidiària, que a efectes de protecció és el mateix. Aquestes persones que ja han sortit amb aquest contingent que s'ha evacuat, ja se'ls ha identificat com a persones que estan en risc de ser perseguides, en aquest cas per haver col·laborat amb els Estats Units o amb Espanya o amb les forces de l'OTAN. Si no poguessin determinar aquesta persecució individualitzada, aleshores se'ls pot concedir el que s'anomena la protecció subsidiària, que és per a aquelles persones que no se'ls persegueix per allò que han fet o per allò que són dins aquests grups perseguits, però que en el seu país existeix un conflicte en el que hi ha una violència indiscriminada contra la població civil i aleshores, si tornen, poden ser víctimes d'aquesta violència. Una persona no se li concedeix l'estatut de refugi en aquestes dues modalitats, aleshores el que pot sol·licitar és un permís de residència en virtut de la normativa d'estrangeria per raons humanitàries. I aleshores el que se li concedeix és un permís de residència, no de treball. Aleshores és molt important això, perquè no és el mateix tenir permís de residència i de treball que no un permís, només un permís de residència. No? La comunitat autònoma de les Illes Balears no pot decidir si una persona se queda o no aquí, sinó que això és una decisió que és competència del Ministeri de l'Interior. Les comunitats autònomes i en aquest cas la Balear, jo crec que han d'estar molt satisfets, ofereixen el seu sistema social d'acollida, però això és temporal. S'ha de tenir en compte que hi ha uns tràmits, el màxim, el termini per resoldre una sol·licitud d'asil és de 6 mesos. Aleshores, en aquest temps s'ha d'acollir aquesta persona. Probablement no se vulguin quedar a Balears ni tan sols a Espanya. Si venen d'Afganistan, és possible que la seva família o les xarxes socials, no? que li poden donar un suport a mig i llarg termini no estiguin a Espanya. En la majoria dels casos, si poden, van a uns altres països com Alemanya, Països Baixos, Regne Unit, on els ajuts econòmics, socials, són millors que no a Espanya. Una persona, d'acord amb el sistema europeu, només pot sol·licitar asil en el primer país on arriba dins de la Unió Europea. En canvi, amb aquests afganesos, el que se fa és evacuar-los i tenir la base d'operacions a Espanya i se'ls dona l'opció de sol·licitar asil a Espanya en les condicions que hi ha aquí o bé en un altre país de la Unió Europea.